Hola, com estàs? Et dono la benvinguda una setmana més en el podcast Comunicació Estratègica i avui porto un episodi especial perquè normalment aquí parlem d'estratègia de màrqueting, de comunicació, com millorar tot aquest tema per fer créixer el teu negoci, però avui vull fer un episodi una miqueta especial perquè el divendres de 1 de març, és a dir, d'aquí 2 dies, el dia 7 de març, se celebra el Dia de l'Abstinència Digital o de la Desconnexió Digital. I potser no ho saps, però tot i que em dedico al món digital, al màrqueting digital, i és una professió que de veritat m'encanta i m'ho passo superbé aprenent coses noves, no me'n cansaria mai, però sí és veritat que a nivell personal m'agrada molt el minimalisme digital. I a què em refereixo amb això? Doncs que bàsicament intento estar el més allunyada possible del mòbil. És probable que també sigui perquè com que em dedico a tot el tema de comunicació digital, xarxes, email marketing, doncs bé, sempre que hi entro a nivell personal, tinc doncs una mica aquest ull crític de marketer que no deixo d'analitzar les coses. Però tot i això, és veritat que em reservo molt els meus espais personals per estar lluny del mòbil, lluny de les xarxes. Com a màxim, tenir un podcast de fons d'algun tema que m'agradi. I et confessaré una cosa, i és que jo ja he comprovat que el tema de posar temporitzadors no em funcionen. I la veritat és que em va venir aquesta idea perquè parlant amb una companya que sempre es queixava de que no tenia temps, de que sempre anava molt atabalada en el seu dia a dia a la feina, que també és emprenedora i bueno, és una crac. I és el tipus d'emprenedora que si no treballes 24 hores no n'hi ha prou. Doncs em va confessar que havia deixat el mòbil fora de l'habitació i que de cop i volta la productivitat havia augmentat un munt. I és que no només és el temps que hi dediquem, sinó el focus que perdem a l'hora d'estar constantment xequejant, doncs, què passa a xarxes, si m'han deixat un comentari a YouTube, si m'han enviat un WhatsApp. No només és el temps, és el focus, sobretot el que perdem. I per això he volgut portar aquest tema, perquè crec que és molt interessant, sobretot per als negocis que comuniquin en digital, que és molt més difícil desconnectar de la feina si literalment la feina la portes a la butxaca. Bé, abans de començar amb els consells, que ja t'avanço que no són els típics consells de desconnexió del mòbil, tipus posa la pantalla en blanc i negre, m'agradaria que fessis un petit exercici. I és que puguis anar a l'apartat de benestar digital del teu mòbil, probablement és així, potser depenent del model de mòbil que tinguis té un altre nom, però bàsicament em refereixo en aquell apartat del mòbil on et diu quantes hores hi passes. Perquè estic segura que tu saps que existeix aquest apartat, però quantes vegades el mires? Quantes vegades prens consciència realment de totes les hores que hi passes? Llavors, vull que et fixis, primer, quantes hores hi passes i segon, en quines aplicacions hi passes aquest temps. Perquè jo et confesso que segurament el meu número d'hores és més o menys elevat, però perquè si després em fixo amb les aplicacions que utilitzo, doncs tinc una aplicació per fer esport, després també els dies que surto de casa per anar d'excursió, el Wikiloc treu fum, coses així. I jo, per exemple, miro les meves hores i penso, bueno, sí, són unes hores, però està bé, estic satisfeta perquè sé que al final estic utilitzant el mòbil amb una intenció i no m'importa. I sí que a vegades també em passo, vull dir, hi ha setmanes de tot. Però si has fet aquest exercici, si ja has vist quantes hores passes i en quines aplicacions ho fas i t'has posat les mans al cap, de veritat que aquest episodi crec que et pot ajudar molt a començar a limitar el temps que passes en el mòbil per poder començar a tenir el teu focus cap a allò que importa. Bé, anem amb aquests consells que m'agradaria compartir amb tu per poder-ho millorar. El primer consell és que puguis crear un widget, o un widget em refereixo com que si a la majoria de mòbils, si pressiones contra la pantalla d'inici quan està desbloquejat, et surt l'opció de poder posar petits accessos directes a funcions de les teves aplicacions. Per exemple, potser pots posar una nota del teu mòbil, de l'aplicació de notes, o pots posar el teu calendari de Google Calendar. Doncs també a la majoria de mòbils tens l'opció de posar un widget sobre el teu benestar digital. I bàsicament al fer això podràs veure quantes hores estàs dedicant i sobretot a quines aplicacions ho estàs dedicant perquè cada dia puguis prendre consciència de manera molt ràpida de si realment estàs passant o no, o dius, bueno, no, ja estic satisfeta o satisfeta amb el temps que hi dedico.
Un altre consell que et donaria, sobretot, és que desactivis l'historial de YouTube. I això depèn molt dels teus gustos personals, però jo et confesso que, per exemple, la meva addicció al mòbil sobretot venia de veure vídeos de YouTube totes hores i començava amb un vídeo i de cop i volta no sabia com, estava veient com uns indis estaven fent una cabanya de fang. Hola? En fi, doncs això. Hi ha una opció a dins de YouTube que bàsicament és entrant en el teu perfil, si no pots buscar per Google com fer-ho, però hi ha l'opció de poder desactivar el teu historial. I d'aquesta manera, quan tinguis el teu historial desactivat, quan entres a l'aplicació de YouTube, l'únic que veuràs és la barra del cercador, però no veuràs vídeos recomanats. Per tant, serà molt més fàcil que no comencis a entrar en aquest forat infinit de vídeos que realment no t'interessen, però bueno, per passar el temps, doncs potser els estàs mirant. I potser tot això que estic dient és molt de la generació Z, ho confesso. El tercer consell que m'agradaria donar-te és que et desinstal·lis l'aplicació d'Instagram del mòbil. I si pots, programa tots els posts i tots els stories des de l'ordinador. I en el cas de que, per exemple, pengis stories perquè et vols gravar tu, perquè vols per la càmera, perquè t'és més còmode, jo et recomano sobretot que l'Instagram només el tiquis en el mòbil de feina, o si el tens en el teu mòbil personal, perquè no tens mòbil de feina, que només el tinguis en aquelles hores que saps que el dedicaràs a la comunicació. Per exemple, és possible que decideixis que cada dia al migdia doncs, publicaràs una story per estar en contacte amb la teva comunitat. Doncs llavors, a l'hora de dinar o després de dinar, instal·la't en Instagram, fas els stories que tu vulguis i després el tornes a desinstal·lar. I si necessites contestar missatges o necessites programar post, com et comentava, jo et recomano que no ho facis des del mòbil, sinó que ho facis des de l'ordinador, perquè no només et aniràs molt més ràpid, sinó que serà molt més senzill per tu poder gestionar aquestes sol·licituds que t'arribin. Quan he comentat que jo elimino l'Instagram del mòbil, la veritat és que la reacció ha estat sempre de sorpresa, de dir, ostres, però no et fa mandra tornar-lo a descarregar cada cop que el necessites? I la resposta és que no. Vull dir, realment, tardes un minut a tornar a descarregar l'aplicació. Així que jo et recomano que com a mínim facis la prova durant una setmana perquè els dies que no el desinstal·lo pel que sigui, perquè estic presentant alguna cosa, perquè estic pendent de que m'enviïn un missatge o el que estigui, és que, bueno, jo em noto moltíssim cada cop i volta els ulls se te'n van cap a aquella aplicació directament. No sé pas com ho fan. Bueno, sí que ho sé perquè tenen tot aquí pel darrere investigant com tornar-nos addictes. Per això jo recomano sobretot que l'eliminis. I si realment dius, no, Rosa, és que em fa molta mandra eliminar-lo, doncs com a mínim fes logout cada cop que l'utilitzis. Perquè, vulguis o no, tindràs aquests 10 segons de tornar-te a registrar o tornar a iniciar sessió i ja per aquesta mínima fricció ja et pots adonar de dir, ostres, realment volia això o ho estic fent per inèrcia? Un altre consell, que per mi és bàsic, però parlant amb companys veig que hi ha persones que no ho fan. Prohibit el mail de la feina al mòbil. El mail de la feina es mira en un ordinador. I si la teva feina, per exemple, no la fas amb un ordinador perquè tens, per exemple, doncs, un centre o perquè ets massatgista, fisioterapeuta o el que sigui, fes el mateix que amb l'Instagram. Reserva't una estona cada dia per mirar el mail, però reserva't aquesta estona. És a dir, per exemple, jo quan tinc molta feina pacto amb mi mateixa que miraré el mail a les 12 del migdia, no abans, perquè abans necessito posar el focus en acabar la feina. Per tant, igual que reservaries una hora per als teus clients, reserva mitja hora al dia per revisar el teu correu. I per descomptat, si tens un WhatsApp de negoci perquè parles amb els teus clients, intenta sempre comprar-te una targeta SIM que és baratíssima per poder parlar per WhatsApp amb un altre número que no sigui el teu. I si pots tenir un altre telèfon, millor que millor. Intenta dividir-ho al màxim possible perquè la teva feina no estigui dins la teva vida privada. I ara que al final m'agradaria afegir 2 consells que sí que són més típics, però que parlant amb altres persones també me n'adono que moltes vegades ens n'oblidem, així que va bé tenir aquest petit recordatori aquí, i és que primer eliminis les notificacions. És el típic que ens n'oblidem, però és tan senzill com demanar a la configuració que, sisplau, no m'avisis quan algú està fent un directe a Instagram o quan algú m'ha donat like en els comentaris. Sisplau, una mica de tranquil·litat. I no només per Instagram, sinó per WhatsApp, pels correus i per qualsevol altra notificació que ens pugui molestar quan estem concentrats. L'altre consell és que t'acostumis a estar sense el mòbil, perquè sé que és una cosa molt bàsica, però que cada cop ens costa més. Fes-te amic del mode avió. Pots posar el mode avió encara que no viatgis. I si viatges, sisplau, posa'l en mode avió.
deixa el mòbil fora de l'habitació on treballes. I si treballes en un espai obert perquè estàs començant i estàs en el menjador de casa, doncs guarda-la a l'habitació o guarda-la a la cuina, però lluny d'allà on estàs, que t'hagis de moure. I ja per acabar, però no menys important, és que tu busquis un hobby. Perquè moltes vegades volem desconnectar del mòbil, potser fem aquest exercici de desconnexió, però clar, com ocupem aquestes hores? Què fem si no podem mirar el mòbil? Doncs jo et recomano que abans de desconnectar del mòbil, sobretot et busquis un hobby. Llegiràs, dibuixaràs, pintaràs mandales, fes el que vulguis, encara que estiguin a fer un vol. Però sobretot, pensa abans com ocuparàs aquestes hores. Bé, ja veus que és un tema que a mi personalment m'apassiona i m'encantaria que la gent cada cop desconnectés més del mòbil i que sobretot els emprenedors utilitzéssim com una eina, perquè al final és el que és, una eina per promocionar-nos i ja està. No ens hi hem de passar més estona de la necessària. Si vols aprofundir en aquest tema, jo et recomano molt un llibre que es diu Minimalisme digital. És un llibre d'en Cal Newport, que també té un podcast en anglès i que parla de manera molt extensa sobre aquest tema. I en aquest llibre, bàsicament, trobaràs més consells per poder desconnectar de manera eficient del mòbil i, a més, quines són aquestes conseqüències que cada cop es veuen més evidents, no només en els joves, també en els adults. I bé, estic segura que em deixo un munt de consells, que tu també hauràs intentat desconnectar més del mòbil i que tindràs alguna idea per poder desconnectar. Així que m'encantaria que em comentessis aquest episodi i que m'expliquessis què em recomanes per poder desconnectar del mòbil i sobretot de la feina. Una forta abraçada i ens veiem a la pròxima setmana.